El projecte La meva regla, les meves regles ha arribat aquest divendres als 140 alumnes de l'Institut Els Alfacs de la Ràpita. La iniciativa d'igualtat i feminismes consisteix en repartir copes menstruals, calces i compreses reutilitzables, però també realitzar una sessió formativa sobre educació menstrual, una xerrada que els alumnes han rebut amb interès. Jo crec que molt efectiva, perquè així ens donem compte de les coses que hi ha en el dia a dia i així no cal anar a un especialista ni res perquè t'ho compti, i si venen aquí a classe doncs ho tens tot a mà i no només t'influeixen a tu sinó que també a més persones, la informació també els arriba a més persones per molt que no siguin dones. Per a mi crec que és important perquè tot això està al nostre voltant, no només perquè no siguin nois, sinó les noies, bueno, que és a les persones que li afecten, pues també nos podem ajudar nosaltres. Per exemple, si algú, una noia es troba malament, li fa mal o algo, nosaltres també podem ajudar i ho entenem, ho podem entendre, i pues, si necessites ajuda, pues aquí estic jo per ajudar-te, si necessites algo. I és que aquest taller permet trencar amb els tabús al voltant de la menstruació, sobretot en nois. També hi ha uns xips aquí, creus que és bo que ells també participin? Sí, claro. En què creus que millorarà això? Pues a l'empatia, perquè no se sap molt del tema i no tenen consciència de lo que ens fa mal, de com ens sentim, de tots els canvis que tenim quan tenim la regla. Des d'Ensenyament destaquen la importància d'aquestes xerrades per normalitzar situacions com la menstruació. Important, no?, per veure que s'ha treballat amb tota normalitat, que tothom acaba exposant els seus dubtes, no?, i veure això, poder-ho tocar, poder preguntar, poder expressar els dubtes, és el que cal fer per normalitzar qualsevol cosa, i en aquest cas parlàvem de la menstruació, no? A partir d'aquí és un projecte en el qual se trenquen molts de tabús que havien establerts, no? La part de la menstruació per part de la dona, que desconeixien segurament molts alumnes del sexe masculí, i d'aquesta manera s'han trencat tabús, tothom ha conegut quines són les incerteses que tenen les noies quan tenen el període de menstruació, i també des del punt de vista de la sostenibilitat, saber que pots reutilitzar les coses, que contribueixes al medi ambient, i nosaltres que som escola verda, doncs la veritat és que anava molt lligat amb la filosofia del centre. L'acció també inclou el repartiment de productes reutilitzables que permet reduir el que es coneix com la pobresa menstrual. Que sabem que existeix, la vida fèrtil d'una dona és molt llarga, uns 40 anys, i els productes menstruals no són econòmics. De mitjana es parla d'uns 125 euros a l'any, i per tant, si ho multipliquem per l'edat fèrtil, són molts de diners. I a més, tenim aquest compromís a la nostra societat de ser curosos en el medi ambient. Els productes habituals utilitzats sabem que produeixen molts de residus, i per tant, estem també treballant i avançant cap a aquesta transformació per un costat feminista, però que també sigui una transformació verda. El programa s'ha iniciat a 24 centres de tota Catalunya.